Malgrat ser avui el Dia Mundial de la Descontaminació Acústica, s'observa molt de soroll polític, sobretot per la bancada de l'esquerra, i un silenci aclaparador per entre el corrent conservador i ultraconservador. Aquesta gent sempre ha fet tractes en silenci i la història n'està plena d'exemples. Falten pocs dies perquè es constituïsquen els ajuntaments del País Valencià i cada poble viu d'una manera diferent aquest fet, segons hagin estat els resultats de les urnes. I és per això que es nota un silenci tendenciós. A partir d'aquest dissabte començarà una nova partida de 4 anys i cadascú explicarà com li va segons les companyies que hagi triat. Ens espera una legislatura efervescent, si no es tracta d'una legislatura de la reculada d'avanços aconseguits durant els darrers 8 anys. Que el BAC no ens pilla a traïció.